som capaços de clamar a tots els que estem en esta sala, no serem capaços de governar este país. Passeu, per favor. Seieu així. Ahí, molt bé. Mira, així ja n'hi ha un valent. Vinga, qui se posa en ell? Que no estigui això. El cas és que estic molt contenta d'estar així i d'estar amb tanta gent. I sentats de peu, anem a compartir un ratet, cor a cor. I m'encanta el títol que li heu posat a la xerrada. És una crisi o és una estafa? Vosaltres què penseu? Estafa. Però en el telediari què se sent? Ja, bueno, Pepe, però vull dir... Però en la... Ah, depèn. Havia sentit Pepe. És que jo ja tinc l'oït deformat. Però en el telediari, veritat, que ningú diu que és una estafa, tot el món diu que és una crisi, no? Però anem a analitzar un poc si és una estafa o és una crisi, no? La pregunta està en l'aire, anem a analitzar un poquet, no? Com hem plegat fins ací? Vosaltres se'n recordeu del 2008? Fa 4 anys, no fa tant, Però se'n recordeu quan quiebra el Lehman Brothers? I la banca se n'anava a pique i tot pareixia que, bueno, el capitalisme s'havia acabat. Se'n recordeu a Sarkozy, este que governava en França, que no fa tant. Era el punt de la I, de la Merkel, no? Recordeu, no? Bé, doncs quan va dir, este és el fin del capitalisme, ho va dir, Ai, jo emocionat. Jo dia, si ho diu Sarkozy, que no és precisament un revolucionari, jo dia, al meu home li dia, Luis, que vamos a ver el fin del capitalisme. Jo m'imaginava que això era lluitar, el que t'han dit els teus pares, no, filla, això és lluitar i jo què sé, i deixar alguna millor pels que venen, no? Però jo li dia al meu home que no, que a nosaltres ens toca veure-ho. Emocionant. Que van reaccionar, van reaccionar ràpid. Se van donar compte que això de la refundació del capitalisme i no sé què, que no podia anar per als derroteros, que la raó manava que anara, perquè l'avarícia havia trencat el sac i l'especulació havia estallat en una bambolla que mos havia salpicat a tots de porqueria, i que això no podia seguir sent així. I quan hi ha moltes veus i se sumen veus que no eren precisament com la de Sarkozy, veus de gent d'esquerres, doncs l'oligarquia va dir, xepa, que si n'hi ha un problema. I van començar a generar tot un discurs per el qual desmuntaven el que en aquell moment sabíem, perquè en 2008 sabíem que el poder financer lligat a la banca havia generat un problema d'una crisi financera molt gran que anava a traspassar les fronteres de lo financer per a passar a l'economia real i que anava a generar una crisi econòmica. Això ho sabíem en el 2008. I què comencen a dir-nos? Se'n recordeu? Què comencen a dir-nos? Primer, Bush. Se'n recordeu que en 2008 Obama guanya les primeres eleccions? Ara acaba de guanyar les segones. Però en 2008, en novembre, el primer dimarts, després del primer dilluns de novembre de 2008, Obama guanya les primeres eleccions. I sent Obama ja president electe, Bush, en el camí que queda, perquè sabeu que els americans, des que és el president electe fins que fan el canvi de poders, passen ahir més de 2 mesos. Doncs en aquests 2 mesos, què fa Bush? Se'n recordeu? Doncs Bush injecta en la banca 700 milions, o sigui, 700, no són res, 700.000, ho tinc apuntat bé, 700.000 milions de dòlars, que venen a ser 600.000 milions de dòlars, 550.000 milions d'euros. Una barbaritat de diners. I què diu en aquell moment? Ell ingressa 700.000 milions de dòlars a la banca, de diners públics, i toca fins a la Reserva Federal, que era intocable en els Estats Units, intocable, i diu, això és un anatema, això no s'hauria de fer. Segons el capitalisme, això està prohibit, però no queda més remei. Que bé expliquen les coses quan els interessa. Doncs per salvar els bancs, aquell fa una injecció de diners públics que hipoteca les arques públiques americanes per a salvar els bancs que havien generat un deute que no podien afrontar per la seva mala gestió. Correcte? Bé. Home,
Això contravenia, perquè clar, el gran paradigma, diguem, el gran predecessor paradigmàtic de Bush és Ronald Reagan, que diu, recordeu-se que dia, l'estat no és la solució, és el problema. Teoria neocon, pura i dura, l'estat ha de desaparèixer, és un problema, la solució no és l'estat, però ahir sí que va ser la solució. Doncs què fa la Unió Europea? Copiar aquest model. La bombolla i la crisi financera de rebotada dels Estats Units passa a Europa i què fan els països europeus? Copiar exactament el model Bush. No el model Obama, que Obama aplega al poder, se troba en una crisi econòmica sense precedents. Sense precedents no se pot dir després del crac del 29, però vull dir, en la seva generació sense precedents, perquè ni la del petroli ni de la del 93 tenen l'abast que té esta, en un atur que no havia tingut tampoc la generació d'aquest país que en aquest moment encapçala Obama. Ahir ens passa a nosaltres i se copien els models. En què? En què els bancs són salvats pels estats i els estats s'endeuten per a salvar els bancs. Penseu que Espanya, el 2011, l'acaba en menys dèficit públic que Alemanya, que Gran Bretanya o que Holanda, no va dir, que França. Nosaltres tenim menys dèficit públic a finals de 2011 que Alemanya, que Gran Bretanya i que França. Menys. Dic per el que sentim en el telediari, el problema d'Espanya és el dèficit públic, el problema d'Espanya... No, mentida. El problema d'Espanya no és el dèficit públic. De fet, acabem l'any 2011 amb menys dèficit que altres països punters de la Unió Europea. El problema d'Espanya és el deute privat generat per la banca i per les empreses de l'IBEX 35. Per les grans empreses, no per les xicotetes empreses, per les grans. Tingueu en compte que cap de les empreses de l'IBEX 35, que són les grans empreses d'Espanya, han tingut pèrdues. Cap. Estem en crisi si cap de les grans empreses de l'IBEX 35 ha tingut pèrdues. A això se li pot dir una crisi. Perquè si fos una crisi, perdem tots. Però cap empresa ha perdut diners. I els bancs estan donant més beneficis que abans de la crisi. Malgrat que estan demanant el rescat perquè no tenen capitalització. Però beneficis n'han repartit abans, més que abans de la crisi. Clar, quan aquesta injecció de diners públics que afebleix els estats, perquè és normal, si jo a tu te preste un munt de diners, i aquests diners jo ja no els tinc. Els bancs, en comptes de fer el que tenien que haver fet, que és l'objectiu d'un banc, quin és? Tindre dipòsits bancaris i donar crèdit. Nosaltres juntem els diners i quan uno diu, mira, jo ja ho tinc tot pagat i jo els meus estalvis els poso en el banc. Per què? Perquè n'hi ha gent que ve darrere, els meus fills, els meus nets, que estan començant la vida, necessiten crèdit per fer front a un pis, a lo que siga. Això és la vida, diguem, l'evolució de la vida, no? Bé, què fan els bancs? Deixen de donar crèdit i no donen crèdits ni per les empreses, ni per els pisos, ni per res. Vosaltres se'n recordeu fa 8 anys el que era anar a un banc a comprar un pis? Se'n recordeu? El pis val 100. Xico, no val 120. I te compres el cotxe, que és més barat que si te'l pagues en un préstec personal. Era així o no era així? I ahir anava una parelleta i deia 120. I el pis valdrà això. Xico, sí, i això qui ho diu? Aquí mi amigo el tasador. I anava... Això així no m'ho estic parlant. I entonces anava l'amigo el tasador i deia 120 no, el teu pis val 150. I doncs si vostè ho diu, diu, tinc 120, 125, te compres també la patineta. Molt bé. A la volta dels 4 anys després, 5 anys després, diu, mire, vas al banc, el mateix senyor de la corbata i tal, dius, oiga, és que m'ha quedat en el paro. I la meva parella està ahir, li han reduït la jornada i ja no podem fer front al pis, així és que com que el pis val 150, que m'ho va dir el seu amic el tasador, i ja nosaltres ja hem amortitzat una part, li diguem 110 i el pis val 150, doncs així te la clau vostè, i que vostè guanya 40, no? I entonces va al banc i te diu, a quin sant el teu pis? 150. Diu, com que no? Diu, el teu pis no val 150. I això què ho diu? Diu, doncs aquí n'hi ha el tasador.
el mateix, i te diu, ara el pis val 70, diu, com pot ser? Però si el pis no li ha caigut un meteorit o ni res, ja no s'ha ficat les finestres noves i tot. Diu, no, el teu pis, que valia 150, ara val 70. I a més, si te poses tonto en una subhasta, me'l vaig a quedar per 35. I això és la llei de 1909 que tenim. Per què en este país la bombolla immobiliària ha sigut pitjor en altres països? Ningú se ho pregunta això ara, que està el tema candent. Per què? Entre altres coses perquè no tenim la dació en pagament. Que la dació en pagament no és la solució per a la gent que se queda sense vivenda, ojo, però és la solució de la propietat. Este país ha tingut la bombolla més gran perquè no hi ha hagut dació en pagament, perquè el banc no se juga res, perquè si ja tu te tasen 150 i sé que tu me pots tornar les claus, jo no te vaig a tasar per damunt del valor, perquè sé que me vaig vindre les claus i me tinc que tragar una propietat que no val el que jo he dit que val. Això no se ho està preguntant ningú. Per què m'ha plegat a aquesta situació també? I per què en aquest país la bombolla ha sigut molt pitjor? Doncs entre altres coses perquè no hem tingut, com en altres països en el nostre entorn, que tu quan compres un pis i te ho fas en un préstec hipotecari, la hipoteca significa que la garantia d'aquest préstec és el bé. No és la meva garantia personal. És un bé reial, si no com se diu en dret. I per tant és el pis. Tu m'has valorat el pis, jo no te'l puc pagar, jo te dono el pis. I això és la teva garantia. La garantia no sóc jo i el que jo guanyaré d'ací al futur. No, damunt te lleven el pis i te quedes amb el deute. I no ha sigut fins que la gent s'ha tirat per les finestres que en aquest país no s'ha reaccionat. Mireu, me posa, perquè l'altre dia la dona de Baracaldo a mi ja me va matar. No, en sèrio. Me va quedar una persona, a mi estava al clor, perquè no podia suportar, no puc suportar-ho. I no podem suportar-ho com a societat, i per això ara estan reaccionant. Però mentre la gent se tira per les finestres, que li toquen baix, diuen, buenas, venimos a echarle de su casa. No, ya, déjelo, que ya me he hecho yo. A este punt hem tingut que plegar. I ara que se reuneixen PP i PSOE, vamos a arreglarlo. Pues a la dona de Baracaldo no li ho arregla ja ningú. A les 400.000 famílies que han tirat i han embargat les seues cases no li ho arregla ja ningú. I la política no pot anar per darrere de les persones, ni en contra de les persones. I és indignant, perdoneu que haga este tono, és que jo m'enfadaré, jo que soc així, però m'indigna. M'indigna que col·lectivament no hàgim sigut capaços de salvar a una dona de 53 anys que se té que tirar per un quart pis perquè està desesperada. Perquè si no som capaços d'evitar això com a societat, què valem? I la política què val? Si no és possible evitar això des de la política. Com no anem a ser un problema els polítics si quan la gent veu això i diu la política és una solució i la gent diu no, la política és un problema. Perquè, anem a veure, al tercer que se tira per la finestra se fa un decret i se diu moratòria, no se tira ningú de sa casa, ara veurem com ho arreglem, ja ens reunirem després. Però el primer és que així no se tira ningú de sa casa. I menys una banca que està demanant diners públics que li tenim que salvar nosaltres el cul perquè ells ho han fet mal. Perquè totes les notícies del telediari estan fetes per a que sentim por. I quin és l'únic sentiment humà que ens paralitza? La ràbia no te paralitza, te'n vas a menjar-te aquí, fa falta la indignació igual. Però la por te paralitza. I això és el que s'està intentant tots els dies quan se passen les notícies en el telediari. No és casual, I perquè els nostres fills visquen sense por, hem de vèncer la por avui nosaltres. No tenim una altra. No tenim una altra que mobilitzar-nos, no tenim una altra que lluitar, no tenim una altra que traure la cara, passa el que passa. Perquè la por que tenim avui, demà la tindrem igual, i després demà. I avui no vindran a per nosaltres i ens salvarem, però vindran demà. I després a per un altre. I després no quedarà ningú ja. Ens hem de plantar avui. Jo posava l'exemple en l'era del País. El País és el diari més prestigiós d'Espanya. És com el nostre Washington Post. I ara van a fer una era i tiren a més de 100 persones al carrer. I jo deia, què passaria si tots els treballadors del país diuen si tires a uno, se n'anem tots. A l'endemà no és el diari. A l'endemà no existeix el país.
Dóna por? Clar que dóna por. Però és l'única arma que tenim. Estar units i donar la cara per als altres. Perquè aquesta solució passa perquè ens salvem tots. No perquè diguem, mira, que cau al meu costat, cau a l'altre costat, mentre a mi no me toque, perquè te tocarà. Perquè si cau així, cau així. Al final te toca a tu. No tenim un altre. Això és molt important, que li ho diguem a la gent, que ho diguem a nosaltres mateixos, per a vèncer la por avui, que és la garantia de futur demà. Perquè si no, com anem a poder en aquells que estan ara ofegant-nos? Aquells que en els nostres diners, en comptes de dir, vale, gràcies, pobles, que mos heu prestat els diners i mos tragueu de l'atolladero, damunt diuen, ara que tu m'has prestat els diners, que tu no tens els diners però jo sí que els tinc, tu eres més feble que jo i jo t'aprete. I ara te dic, heu viscut per damunt de les vostres possibilitats. Damunt. Això damunt. I clar, aquest missatge, per a una cultura com la nostra, a més que és una cultura de la culpa, venim d'una culpa, del mea culpa a l'infern, ja veus. A veure, en el primer món, en l'infern ja estem, calentets, això sí, l'únic bo que té l'infern és que calentets, ja com així. Ara veuràs, dius, qui en este món, en el primer món estic parlant, no estic parlant del tercer, en el primer món no s'ha comprat alguna, dels tots els que estem així, qui no s'ha comprat alguna vegada una cosa que pensat, necessitar, no necessitar, no? És de veres, tots ho hem fet, no? Me foteu que només ho he fet jo, això. Tots ho hem fet, no? Aleshores, què passa? És un missatge, està molt pensat, perquè aquests de la dreta tenen ahí penya, no és que siguin més intel·ligents, el que passa és que posen molts diners per pensar malifetes. Entonces diuen, els anem a dir que han viscut per damunt de les seves possibilitats. I allà estàs tu i dius, ai, les sabates, aquelles que me vaig comprar aquell dia que no me feien ninguna falta, he afonat l'economia mundial. La que he liat, és així, no? Jo estic caricaturitzant perquè, mireu, una cosa que conjura molt la por és la risa. I jo crec que la risa no l'hem de perdre mai, Aleshores jo ho faig així, per a que puguem vèncer la por que tenim dins. Però, ojo, això ho han pensat tots. Tots hem pensat, i aquest pis tan car. Dius, com que aquest pis tan car? Si te vas comprar un quart sense ascensor, fet pols i no sé què, i te van cobrar una barbaritat de diners que no valia, era culpa teua. I damunt dels lloguers estaven, tu feies càlculs i el lloguer és que me costa més que la hipoteca, potser me claven la hipoteca. Doncs això és viure per damunt. No, així n'hi ha qui ha furtat per damunt de les nostres possibilitats. No és que nosaltres hem viscut per damunt de les nostres possibilitats, és que ens han furtat per damunt de les nostres possibilitats, que no és el mateix. Però clar, ens ho diuen, i com tots alguna vegada han fet alguna cosa que dius, si és que això, per què? Es van a de rebaixes, dius, i per què m'hauré comprat això? No, però això no ha afonat l'economia mundial, perdoneu. Això ve molt bé per culpabilitzar-nos, però això no ha afonat l'economia mundial. Així que ja ha afonat l'economia mundial té noms i cognoms. Mireu, tants noms i cognoms té... Me'n vaig a contar una cosa, jo és que me'n vaig a dir una cosa altra, per dir-se el Castillo. Mireu, vosaltres vos vau enterar de la màfia xinesa esta? Com no, tinc una correcció en València. No pot haver màfia en Espanya que no estigui el Gaoping este. Heu sentit Gaoping? Bueno, això és que ha quedat ahí, que jo dic, jo li pegué voltes, que el meu cabell no parava ahí. Bueno, ahí està que és el país. 200 persones, diguem, importants, blanquejaven diners i feien evasió de capitals a través de la màfia esta. La màfia esta no era per comprar obres d'art, era per blanquejar diners... Bueno, això és una altra, blanc. Sí que me vaig una altra, però... Els delictes dels rics que sonen en el Codi Penal sempre. Tu dius, asesinato, ui, sona fatal. Robo con fuerza, fatal. Blanqueo de capitales. És que bé sona, no? Diu, jo també vull fer això. És que sona bé, capital sempre sona bé. I blanqueo, voy a blanquear les sábanes. Sona bé. Bueno, té igual. Estos feien això, que en realitat no és blanqueo, és operacions de diners bruts.
Això, veus? Això és la proposta que estem fent ara, que les coses sonen pel que són. Són diners bruts. Són diners bruts i són operacions de diners bruts. Però bueno, encara se diu blanqueig de capitals. I evasió fiscal, també. Evasió, no? Evasió, la gran evasió és èpica, no? Ostres, els rics que guais, no? De Linquisen, però fan és una cosa èpica, la gran evasió. Bueno, el cas es que el ministre Jorge Fernández diu vamos a tener sorpresas porque va a haber nombres muy sonados en esos 200. Y enseguida és la policia i diu no n'hi ha famosos, perquè clar, pels mortals com vosaltres, un famós què és? Pues un artista, un cantant, un torero, no? Una pantoja, mira que te lia. Pues això... Però els dos és que no els coneix ningú. Però Jorge Fernández sí que els coneix, que és el ministre. Per què? Perquè ells se codegen, esta gent. Són els més poderosos d'Espanya, empresaris, oligarques, terratinents, que nosaltres no sabem qui són, però ells sí, perquè se codegen. I clar, este va dir, oi, fíjate, fulano. Va haver sorpreses. I ahir es va xafar, perquè clar, uno té que llegir el que llits, però té que llegir el que no posa, no? Darrere, quan aquell i la policia diu, no, famoso no hi ha ningú, no, oiga, perquè clar, famoso, és que nosaltres coneguem, no, va cagar la pata hasta sí, el que passa és que això s'ha tapat, i jo ho vaig explicant per ahir poble per poble, perquè diu, si doneu compte, entre ells se coneixen i se codegen, diu, fíjate, fulano, con lo bien que parecía. Però això no és una traïció a Espanya. Ara vas tu i cremes una bandera o fiques una caricatura del príncipe el jueves i te condenen por traición a la corona i traición a Espanya, no sé què. Ara tu te portes a un muntó de milions d'Espanya que el que et generen és pobresa i que a més és un delicte i això no és traïció a Espanya. Perquè clar, així ser patriota és posar la bandera més gran en la plaça Colón. Dius, serà possible això? Doncs haurem de pegar-li la volta a això també, no? Però això venia que ben anat, perquè, és que, no, per la màfia xinesa i per això, per l'oligarquia, les 200 famílies més poderoses d'Espanya, ahir, evadint capitals. I això no els enganxa ningú. Per a nosaltres tenim que sentir-nos culpables per les sabates que ens han comprat. Doncs això s'haurà de dir, i li haurem de plantar, i li haurem de dir, Jorge Fernández, tu te relaciones amb delinqüents, per molt ministre i de l'Opus que sigues, i per molt que no compartisques la sentència del Constitucional que diu totes les persones són iguals a l'hora d'estimar. Què ho va dir? Este mateix Pájaro va dir, ui, jo això no me pareix gens bé. Que els teus amics se porten al capital d'Espanya, això està bé. Que blanquegen diners està bé. Que la gent pugui estimar com li dona la gana, això està mal. Vegeu l'escala de valors que té. I ara hi estem. En la prima de risc, això és pel telediari tots els dies, que si la prima de risc, que si el bono 10 anys, que no sé què, coses que no eren notícia fa 10 anys i ara és el desassossegat que tenim tots els dies. Que tu estàs fent les lentilles i dius, ai, la prima de risc, se me peguen les lentilles per culpa la prima de risc. I el rescat, i ahí està Rajoy. Este també és un personatge per estudiar. Que lo pido, que no lo pida. Que lo pido, que no lo pida. El rescat, gràcies. El rescat, que a més, dius, anem a veure, rescatar aquí. Dice, rescate. Diu, oiga, no me rescate más. No me rescate més. El rescat bancari, que són 100.000 milions d'euros per a la banca espanyola, que anem a assumir tots el deute. Per si faltava, de lo que ja els hem donat, un poquet més. I llavors dius, però això, jo per què tinc que assumir? Jo per què tinc que fer-me càrrec dels deutes del banc? Si quan tenien beneficis a mi no me van cridar per dir-me, escolta, me xorren els diners. Tu vols un poquet? És que, anem a veure, preguntar és ofendre. A mi no me va venir ningú a preguntar, me sobren diners, vegeu a veure com ho fem això públic per a fer un hospital? No, damunt, ara te diuen, i per donar-te els diners, per rescatar el banc, tens que empitjorar la teua sanitat i privatitzar-la, posar els xiquets 30 en una aula, retallar en educació, retallar en dependència. Dius, com? Perquè clar, això és com... Jo te poso condicions. A
home, això serà si vostè me fa un favor, no? Vostè me fa un favor i me diu, te posa condicions, però és que a mi no m'està fent ningú favor. Jo, per prestar-te diners perquè tu les dones al banc, te posa com a condició que arruïnes els teus serveis públics, que els diners públics no vagin a lo que han d'anar, sinó que vagin a alimentar aquells que sí que han creat la crisi, perquè ells sí que han creat la crisi. I dius, mire, jo igual soc rara, però jo això no ho veig. I jo me vaig a rebel·lar contra això. I clar, quan tots es dius, això no és una crisi, és una estafa, perquè vostè està estafant-me, i ixes al carrer, no estan dient els antidisturbios, i te piguen una somant de paga, i què dius? Però oiga, per què vostè criminalitza la mobilització? Que la gent no tenim dret a resistir-nos a la injustícia? Que això no és una... I Sánchez Cifuentes, que és la delegada del govern de Madrid, i diu hay que modular el derecho de manifestació. Anem a veure, els drets o se complixen o no se complixen, però no se modulen. Modular suposa que uno pot modular en solfeig, modules, no? Do, re, mi, però això, què vol dir? En realitat, què estan dient? Hem de retallar democràcia. És que no ho tenen tan fàcil, perquè la reforma express de la Constitució que van fer per l'article 135, que ens hipoteca a nosaltres i a les generacions futures, o per lo menos, jo és que jo, com ja m'ha tirat al monte, jo dic, mos condena a desobeir la Constitució, perquè crec que no n'hi ha una altra. O sigui, jo ja crec que s'ha de plantejar desobediència a aquest article de la Constitució. Jo no tinc per què, com a governant, fer com a crèdit preferent el deute bancari. Perquè això no és just. En tot cas, agarraré per antiguitat, per rendibilitat social, per lo que siga, però no per ser un banc tens que tindre prioritat. Per què? Penseu que el pressupost de la Generalitat té una partida que es diu Servei del Deute. Què vol dir això? Això vol dir els diners que gastem en pagar interessos, no en amortitzar capital, de lo que devem. Penseu, vosaltres, els que tingueu hipoteca, hi ha dos conceptes en la hipoteca, interessos i amortització de capital, no? Bé, doncs la part de servei al deute és únicament la part d'interessos, és a dir, només el que paguem en interessos sense llevar-nos deute s'ha duplicat de l'any passat a enguany, i enguany està en 1.300 milions d'euros. Això és la tercera conselleria. És la tercera conselleria. Claro, anem a veure, en esta progressió, quants anys mos queden de pressupost de la Generalitat? Feu el compte. Si la Generalitat té 12.000 milions d'euros de pressupost, un poc més, i estem en 1.300, quantes vegades se pot duplicar? 3. En 3 vegades que se duplique el servei del deute, mos hem quedat sense pressupost. Són 3 anys. Jo l'altre dia li diu un conseller, dic igual a l'austeritat, igual perquè en el 2015 ja no va governar, dic però als ciutadans no mos té igual. Diu jo, per lo que me queda d'estar al convento, dic però això no funciona així, no? Sense amortitzar capital, imagineu el que significaria pagar només interessos d'un préstec sense amortitzar capital. Això significa que els interessos se te mengen, perquè s'allarga els anys de tornada i per tant els interessos se van fent exponencialment impagables. Impagables. Penseu que en Espanya 38.000 milions d'euros se van només a pagar interessos del deute. 38.000 milions d'euros. Això significa tota la partida de retalls en educació i sanitat. Se van només a pagar interessos, però clar, això és enguany. L'any que ve, això s'haurà incrementat exponencialment, perquè és l'evolució normal dels interessos. Els que tingueu un préstec sabeu com funciona això. És impagable en aquest moment. I no només això. Jo vull saber quin d'aquest deute és legítim o il·legítim, perquè anem a veure. Vosaltres pagueu la hipoteca del vostre veí? No. Pagueu la vostra ja van, no? Ja va bé, el que pot. Vale. Molt bé. Vosaltres penseu que nosaltres tenim que pagar un aeroport peatonal? Això és deute legítim? Això a qui ha beneficiat? L'aeroport peatonal de Castelló que paguem tots
Aquí, allò que dia Fabra, ¿se recordeu? ¿Os gusta el aeropuerto del abuelito? No ho heu vist en la tele, això? Jo ho he vist, això. Bé, pues si l'aeropuerto es del abuelito, que lo pague el abuelito. Eso no és. Aquí ha beneficiat a l'amo dels terrenys on es va ubicar l'aeroport i als que l'han construït i a Ripollès. Bueno, la de Ripollès ja... És l'anècdota, això és la guinda del vostre. A Ripollès i el seu taparrabos preferit. Però, en fi, mira, jo hasta a Ripollès dic, mira, en tal que se porta vostè la estàtua, és que és lletja com un pecat, jo ja li perdono, vull dir, porta-se l'estàtua i ja està, i correga el seu compte. Però per què hem de pagar això? Per què hem de pagar coses que han beneficiat només a uns particulars? Això no és un deute que hagi beneficiat al poble. Per què hem de pagar el deute socialitzat, que era un deute privat de la banca? Per què hem de pagar-lo nosaltres? Si no ens hem beneficiat d'això. Per què? Això és deute il·legítim. I això n'hi ha països en Latinoamèrica que han passat per ací ja i han fet auditories del deute i han dit això és legítim i això és il·legítim. Jo no estic parlant de que no se pagui res. Jo, escolta, hem fet un col·legi, això s'ha de pagar. Anem a negociar com ho paguem i tal, això s'ha de pagar. Ara bé, han fet vostès una àgora? La clòxina. Això mos agrada, la clòxina. Jo per què tinc que pagar això? Pues com diu el meu iaio, apunta'm a la paret. Això no tenim per què pagar-ho. Qui s'ha beneficiat de l'àgora? Qui se beneficia avui de l'àgora? Els tenistes? Ja, pues que ho pagui Ferrero. Ferrero el tenista, no el del mayordomo. I que s'acaba de jubilar que s'acaba de retirar Ferrero, pues havia que fer-li una àgora perquè este se retiri perquè se pagui l'àgora, que estos guanyen molts diners. Dius, és que això no té trellat, i la gent ho veu. I a més, sobretot, perquè algú mos va preguntar si volíem una clòxina, perquè segurament si mos hagueren dit, escolta, què vol, una clòxina o un hospital? Què penseu que la gent haguera contestat? Hospital. La clòxina, esteu segurs? Tu hagueres contestat la clòxina? Tu sí? Tu hagueres dit, vull una clòxina i me quedes sense hospital? Te pregunta tu. Ah, pues ja està, pues si tu no, la resta tampoc. No, la gent no és boba. A tu te diuen, posa una clòxina i tu dius sí. No, el plat sencer. Ara te diuen, però la clòxina te costarà un hospital. I entonces dius, ah, pues entonces ja quasi que no, que la clòxina no. Claro, si ens pregunten, vostè vol Copa Amèrica? Sí, quan més sucre més dolç, i ave, i tot. I forrat en or. L'ave forrat en or. Més bonic i més lluent, que quan li pega el sol veig a tota Europa que estem així. Molt bé. Però si a tu te diuen ja, però si tens ave, el tren de Castelló de la Ribera a València, pues com que no n'hi haurà inversions pel tren, o no serà segur, o tindràs un accident que moriran 43 persones. Tu creus que la gent haguera dit un ave forrat en or? Doncs no. No. El que passa és que a ningú se mos va dir el cost que tenia això. Tot el món volia anar en ave. I tot el món... Sí, clar. I l'ave que passa pel meu poble. Diu, però si no pararà. Té igual, que passi. És així. I no dius, però si això no seran més que molèsties. Què passa? Però a ningú li van dir, ja, però si te passa l'ave pel teu poble i no pararà ni res, però tu te quedaràs sense trenet del Castelló de la Ribera. O tardaràs més... Inundat. I tardaràs més en anar en Castelló de la Ribera a València que en anar de València a Madrid. Això t'he trellat? O de Llíria a la Politècnica, tardes més que en anar de València a Madrid. Això t'he trellat? Doncs no, ningú no. Perquè l'AVE a Madrid el gasten 8.000 persones al dia. I el transport metropolità el gasten 1,5 milió de persones al dia. Doncs a qui hem de beneficiar? Als 8.000 o al 1,5 milió? Si no te dic, si mos xerran els diners, dius, i ara l'AVE. Ja ho tenim tot, ja. I el trenet forrat d'or. Doncs ja l'AVE. Però és que no és així. És que no és així. Ara tenim la línia a Viramarxant, feta, i l'abraço creixent damunt de les andanes. Que bonic. L'àgora fet, i no creix brossa ahí damunt perquè allí no pot créixer ni l'herba. I tenim l'hospital de Gandia acabat i tancat, l'hospital de Llíria acabat i tancat, l'hospital d'Ontinyent un cartell ahí que diu pròxima construcció, 108 llits.
O 78, no sé el que posava. El cartell ha costat 30.000 euros. I ahí està el cartell. Qui ha governat per damunt de les nostres possibilitats? Qui s'ha fet la foto així en l'uno i l'altre i l'aristocràcia i el Global Champions League, esta dels cavallets, i tota la tonteria que hem tingut perquè alguns, i l'Amèrica es cap, perquè alguns se facin la foto. Perquè Fernando Alonso vinga a eixir-se'n de la curva en el circuit del Fórmula 1. Que damunt, Aleshores, qui està marcat? Però qui ha guanyat diners en això? N'hi ha gent que ha guanyat molts diners en això, no s'enganyeu, serà segur gratuït. Així n'hi ha gent que ha guanyat molts diners. Qui està marcant la política? L'oligarquia, els poderosos, els quatre rics, que damunt no paguen impostos com nosaltres, perquè això és una altra. Diuen, hem de retallar, perquè no n'hi ha diners. I dius, anem a veure, no me prenga per imbècil. Una caixa, de la caixa ix, però també entra. Per què no parlem mai de lo que entra? I sempre de... L'altre dia ho diu un conseller, és que no se pot gastar més de lo que se té. Diria, però qui decideix lo que se té? Ho decideixen vostès. Per què no li apreten als que tenen? Per què no li posen impostos als que tenen? Vosaltres sabeu que nosaltres paguem impostos. Quan dic nosaltres, dic que la gent treballa ara, els xicotets, vaja, és que ens guanyem la vida treballant, els xicotets empresaris, etc. Tenim una pressió fiscal pràcticament similar a la de Suècia, que en Suècia se paguen molts impostos. Pues nosaltres, i ja no vos dic ja els impostos indirectes, pujada de l'IVA, tasses judicials, que això es paga igual botín que un mileurista que uno de 400 euros. L'IVA el paguem tots iguals. Bé, nosaltres paguem similar a un poc menys que els de Suècia, també guanyem menys, però vamos, en percentatge similar a lo que paguen els suecs. Però sabeu el que paguen la franja del 20% de persones més riques d'Espanya en comparació als dels suecs? Una quinta part. Paguen 5 vegades menys de lo que paguen els rics en Suècia. I després encara se pregunten per què així no entren prou diners. Està la caixa buida. Per pagar. Sabeu qui fa frau fiscal? Lo mateix. Doncs culpen al llanterner o al manyà que no t'ha cobrat l'IVA en la factura. Però això no és el gruix. El gruix del frau fiscal en Espanya és de les grans capitals i de les grans empreses. I això ningú li clava mà. Ni Rajoy, per suposat, ni Zapatero, ni ningú li ha clavat mai això. Són los amigos de Jorge Fernández, els evasors. Claro. No me diga vostè que no podem gastar per damunt de lo que tenim. Digue'm què van a pagar els que tenen. Per què les SICAF tributen al 1% i un autònom té que tributar al 21%? Per què? Per què un autònom té que fer al trimestre la declaració i del 21% de lo que ha guanyat ho té que pagar i una SICAF paga l'1%? L'1%. I guanyen animals. És que això no pot ser. És que això no pot ser. I ara, imagineu-vos també en un país en el que no n'hi ha en aquest moment d'economia real. Si no se mou res. I damunt a culpabilitzar ara als funcionaris. Dius, els empleats públics, llivem-los la paga de Nadal, i la gent encara aplaudint alguns. I tu dius, però anem a veure, pensa, a qui li queda capacitat adquisitiva en aquest país? No per molt, sinó per seguretat. Al funcionari, què feu vosaltres i què fem tots en la paga de Nadal? Gastar-la, és el que toca, ningú l'aguanta. Algú n'hi haurà, perquè n'hi ha de tot, però vaja, de normal en Nadal que se fa la paga? Vale. I si no tenen la paga, doncs no la gastaran, no? I si no es compra, no es ven. I si no es ven, no se fabrica. I si no es fabrica, la gent va al carrer. I si la gent va al carrer, no es compra. I si no es compra, no es ven. I si no es ven, no es produeix. I d'este cercle hem d'eixir, no en retallades, sinó al revés. Tota la vida d'aquestes crisis s'han eixit tirant des del sector públic. Quan el sector privat no tira, hem de tirar des del sector públic. Perquè s'ha de comprar per a que es puga vendre. I s'ha de vendre per a que es puga produir. I s'ha de produir perquè no hi hagi treball. I després ja entrarem com és aquest treball. I anem a reconvertir la indústria de manera ecològica per a que els nostres fills també puguen viure en aquest planeta. Per a no depredar. Perquè n'hi ha una manera de fer una economia al servei de les persones i al servei del planeta. Però de moment hem d'eixir del clot.
I del clot segueix posant, injectant diners, no llevant-los. Si jo damunt el que faig és retallar cada vegada més i dic de la caixeta, i ara els salaris, i ara no sé què, i ara la paga, i ara el 5% del salari, i ara al carrer, doncs què quedarà? Qui té que moure l'economia si la públic el que fa és retallar? Si el públic el que fa no és auster, sinó és un austericidi. Estem anant-nos al clot i Europa ja no està en recessió, està en depressió. La diferència entre una recessió i una depressió és que no eixes del clot. Això, els més majors haureu vist les pel·lícules aquestes Les Uvas de la Ira o haureu llegit el llibre de com estava en els Estats Units d'Amèrica la depressió, la gran depressió dels anys 30. Roosevelt com va eixir d'aquesta depressió? Des de lo públic. No matant a lo públic, sinó injectant vida des de lo públic. I això és el que estos, i això, anem a veure, sense qüestionar el capitalisme, que n'hi hauria molt que parlar, així me teniu a mi. Diguent, oiga, que si no se compra no se vende. Perquè en realitat el problema és l'avarícia del capitalisme, per això dic, cal un altre model productiu, però no podem muntar un altre model productiu des del clot en el que estem ara. Anem a eixir, i a partir d'ahir anem a una economia del bé comú o anem a una economia pa 4? Dic jo que haurem d'anar d'una economia al bé comú, on el xicotet siga valuós, on els xicotets propietaris de la terra, els xicotets empresaris, els treballadors, les xicotetes cooperatives, este país sempre ha sigut xicotet. Jo quan reivindico el xicotet, l'altre dia dia un ministre, no sé quin era dels ministres, dia, olvídense de la pequeña empresa, solo valen les grandes. Dic, clar, ja teniu el full de ruta ahí fet. Ahí és on voleu anar. Ahí és on voleu anar, per això ara estan saquejant la sanitat i per ficar les grans empreses, per això ara no li paguen al sector de la discapacitat per a que entren grans empreses, normalment constructores, reciclades, que se posen en el tema de lo social a saquejar també. No, el nostre país sempre ha sigut xicotet, això sí, llarg, però xicotet. I s'ha basat sempre en lo xicotet, perquè nosaltres hem fet gran lo xicotet. I hem tingut xicotetes empreses, i xicotetes, i hem sigut de minifundio, no com en Andalusia, que els terratinents tenen molta terra, sí, la terra està repartida. I això és una base fonamental per a fer l'economia del bé comú, i és que la riquesa estiga repartida, la terra, els mitjans de producció, els serveis, en mans de poquets, xicotets autònoms, xicotetes empreses, on els treballadors compten, perquè són part d'una gran família. I això, aquesta gent, el que ha fet és despreciar-ho. I hem anat a construir grans coses faraòniques que no valen la nostra cultura. Nosaltres hem sigut de sentar-se a la vora de la mar i no hem necessitat grans coses per ser feliços. I hem de tornar a això. Si sempre ens ha fet feliç el xicotet, què necessitat teníem de voler ser la enveja del món? Jo no vull que m'envegen, ni com a poble ni com a persona, perquè la enveja només genera mals sentiments. Els pobles, en tot cas, hauran d'aspirar a que la gent siga feliç i que els altres te puguen admirar, que no és el mateix. Així hem tingut polítics que volien que ens envejaren i no polítics que volien que ens admiraren. I és molt distint, perquè un admira a aquells que són feliços. I l'enveja només du que mals sentiments. Em diuen, som l'enveja del món. No, no ho som. I ara estem a la cua d'Espanya. El País Valencià, que tenia unes condicions perfectes per la nostra situació geogràfica, per el nostre treball industrial, per la nostra manera de repartir la terra. Nosaltres estàvem sempre per damunt de la mitjana estatal, en renda per càpita, en riquesa, i en riquesa distribuïda. I ara estem per sota. Ens han arruïnat. I el que és pitjor, han arruïnat la nostra autoestima. I ens han omplit de por. I ara vas per ahí i tens vergonya, perquè dius, soc valenciana, i te diuen, i te pagues la raba? I com voten ahir al PP encara, i no sé què i tal. I sabeu què vos dic? Que no mos han de... Això és així, no? És així. Doncs no mos tenen que afonar. Perquè nosaltres som un poble que sempre ha anat en la cara ben alta. Nosaltres som el poble del tio Canya. Nosaltres som el poble dels que han fet lo xicotet gran.
i anem a seguir fent del xicotet gran. I anem a reivindicar la política, isa que altres han tirat al fang. La política és nostra, la democràcia és nostra, i l'economia és nostra. I anem a recuperar-ho. I no n'hi haurà ningú que ens faci baixar la cara, perquè som un poble gran nascut de lo xicotet. I als homes i a les dones que venim del poble, ningú ens fa baixar la cara. Moltíssimes gràcies.